Em dic Tamara González, tinc 31 anys, fa 26 anys que porto la camisa dels Xicots de Vilafranca i actualment sóc la cap de colla. Bé, doncs em dic Jaime Rodríguez i porto des del 2016 a la colla. Vaig començar a Festa Major i principalment la posició que ocupo és, la major part del temps és a la pinya, laterals, aquestes posicions. Em dic Paloma, porto des del 2001 a la colla i 26 anys fent castells i la meva posició és de quarta, però actualment també estic fent de quinta. Em dic Anna, a la possessió enxaneta. Porto... no me'n recordo. Soc Juan José Membrive Márquez, porto des de després de la pandèmia, justament, quan va començar assaig, després de la pandèmia, i res, no sé, portaré un any i aquesta temporada de baix. Jo em dic Gavi, porto els Xicots des del 2004 i acostumo a fer de segons als castells o a qualsevol lloc de la pinya. Em dic Zoraida i faig de quarta i porto des del gener els Xicots. Jo vinc d'una sala castellera, tenia tiets, el meu pare han sigut sempre castellers i castelleres de Vilafranca i vam acabar aquí els Xicots l'any 97 i res, des de llavors he ocupat diverses posicions dels castells dels Xicots. Doncs vaig arribar perquè mon pare es va apuntar uns mesos abans i el típic, no? Una vegada va dient que vinguis i una de les vegades vaig fer-li cas, em vaig aprovar aquí al local i vaig decidir provar i a partir d'aquí doncs fins ara. Vaig arribar als Xicots amb una festa major que feien una activitat de jocs aquí a la plaça i estava jugant amb les nenes de la colla i em van convidar a vindre a l'assaig i vaig vindre i ja em vaig quedar. Vaig arribar, em feia il·lusió fer Xicots i com m'agradava vaig seguir fent Xicots. Vaig arribar per un company que ja fèiem, per una altra banda, fèiem xanquers, els monjos, i llavors em va comentar el tema d'anar a Xicots. Jo sí que volia anar a castells, feia temps, però no trobava mai l'oportunitat i a l'hora de tindre el nen petit i tal, era una manera d'algo familiar, algo conjunt, no com anar a futbol que va el nen i tal, era una manera de poder ser una pinya familiar. Fa uns quants anys, el 2004, amb un conegut, el Manolillo, em va dir de vindre a provar aquí els castells. Jo feia castells a una altra banda i vaig vindre, vaig veure l'ambient i tot i em vaig engrescar. Doncs vaig arribar per... jo ja feia castells aquí a Vilafranca i buscava algun lloc on fer castells més grans i de més, i aquí ja tinc molta amistat amb la gent d'aquí i per això vaig arribar aquí. Jo, per mi, fer castells és una de les passions més grans que he fet a la meva vida. Escoltar les gralles també depèn una mica de la situació de la plaça, del lloc i del moment, però és veritat que escoltar les gralles, jo de vegades entro quan estan assajant a la nostra sala d'assaig i escoltar-les ja tens alguna cosa especial dintre i quan sonen les gralles a una actuació doncs sempre t'emociones una mica, no? Doncs, jo crec que penses que ara ja no hi ha vuelta atrás, digamos, ja és l'hora de la veritat i has de donar-ho tot perquè és el moment crític, no? És quan realment te la jugues i quan depèn de tu el castell, de tu i de tota la colla, no? Però diguéssim que és el moment més important, on comença tot. Nervis. Quan comencen a sonar les gralles és com fico més nerviosa perquè quan arribo dalt és com veig molt l'altura. Fiques una mica nerviós. Ara ja no tant, poder, però és emoció. Home, depèn l'actuació i depèn la diada. Sobretot quan sonen les gralles saps que has d'estar molt més atent i llavors ja no hi ha res més que el castell. Doncs sento felicitat, concentració i, poc més.
Depèn una mica, no? Però sobretot quan estrenes posicions per dalt és molt emocionant quan la canalla arriba a baix, quan estan contents, no? També és veritat que quan estrenes gent a pinya i gent a tonc doncs també ens passa una mica el mateix, no? Però sobretot quan estrenes posicions per dalt i la canalla baixa i celebra el castell i està contenta i se li veu a la cara aquells ulls d'il·lusió, doncs sempre és el moment més especial per nosaltres. Et diria que el procés de carregar-lo, perquè jo crec que és el moment on estàs més concentrat, on connectes més tant amb la gent com amb el castell, on notes més tot el que és el conjunt de sensacions, tant el que et transmet el tronc com el que et transmet la resta de la gent que està al teu voltant. Quan estic a dalt i escolto que la gent aplaudeix i quan toco de peus a pinya. El meu moment preferit és quan puixo i tothom crida. Quan em criden. Quan em criden i m'he de ficar a la posició. És el moment preferit. El moment previ a pujar, aquests minuts abans, quan estàs a punt de pujar dalt de la pinya. El moment preferit del castell, doncs, quan l'enxaneta fa l'aleta i la plaça doncs, comença a esclatar. Xicots són somnis. Família. Una família. Il·lusió. Família. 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 No sé, la veritat és que jo crec que ningú porta en compte això, no? Però potser no arriba a 100, però jo crec que ens estem apropant. No te les podria comptar. Crec que més de 200. Com 4 o 5 o més. Quantes diades? A totes, menys la que poder jo he faltat perquè no he pogut vindre. Em sembla que poder amb una sí que no vaig sortir, però a totes les que han sortit, em sembla que totes he estat. Ui, no sé, infinites, moltes, centenars. Bueno, he participat a 2. Aquesta temporada estic esperant amb moltes ganes el 29 d'agost, que és la nostra festa major, per nosaltres és el dia més fort. I bueno, jo crec que hi ha una part de reconciliació amb la plaça de la Vila que tots i totes necessitem i amb els castells de 8 en aquella plaça també, i tinc moltes ganes de que arribi aquell dia, sí. Jo crec que com tothom a la colla, la festa major. Com sempre, el 29 d'agost. La festa major és el dia nostre, el 29 d'agost. Festa major. Jo tot just acabo de començar, fa 5 mesos que soc cap de colla. La veritat és que estic encantada. Hi ha una part de pressió i hi ha una part de responsabilitat, no? De que l'exigència és molt gran. Jo, a més, també soc una persona molt exigent, però sí que és veritat que els xicots ara mateix necessiten aquest punt d'exigència, no? I aquest punt d'involucració al 200 per 1000, i és veritat que és un moment una mica delicat. Tot i així, jo estic encantada, la colla està responent superbé. No pensava que estaríem fent les proves que estem fent a hores d'ara, llavors estic encantada i tornaria a presentar-me a ser cap de colla una i una altra vegada, perquè la veritat és que m'està fent molta il·lusió i estic molt contenta. Bueno, és que hi ha una part una mica delicada aquí, no? Quan tu estàs dalt d'un castell, si el castell està obert, si el castell està tancat, si el castell està nerviós, tu hi pots fer alguna cosa. Quan estàs cantant un castell, no. Jo sempre havia sigut molt exigent amb tots els caps de colla, havia sempre apretat molt, no? A tothom, tira, no passa res, no passa res. I és veritat que quan t'hi poses allà al davant et dones compte de que les coses canvien. El punt de vista dels castells canvia i de vegades ets més prudent del que seria si estiguessis dalt d'un castell. Al final, jo he sigut castellera durant 26 anys de la meva vida i porto 5 mesos de cap de colla, i és veritat que hi ha un punt de responsabilitat, no? de que depenen moltes coses d'un castell i que una mala decisió en un moment determinat pot portar uns problemes a llarg termini, no? Llavors, és veritat que tens una mica més de cura de la que pensaves que tindries.
nostre objectiu principal és estabilitzar els xicots de Vilafranca, que tornem a tenir una base social estable, que els assajos siguin tan productius com estan sent fins ara, que la gent estigui engrescada, perquè això l'únic que et portarà serà més gent. És evident que nosaltres fa molts anys que som una colla de 8 i volem continuar sent una colla de 8, i és evident que estem treballant des del minut 0 per recuperar aquests castells amb solidesa, però crec que el més important ara mateix és recuperar l'essència i l'ADN dels xicots, no? Que per tema de pandèmia i de més, doncs, és veritat que s'ha dosificat una miqueta, i per nosaltres l'important ara mateix és treure aquest caràcter de lluita que tenen els xicots, i tota la resta arribarà si nosaltres som capaços de treballar aquest ADN. Amb dificultats en sense, els xicots acaben de descarregar el 3 de 9 en folre.